Quatre persones han mort en l'atemptat que s'ha produït avui a hora baixa al centre de Londres. Aquests són els moments posteriors a l'atac que ha sembrat el pànic a la capital britànica. Un home a bord d'un vehicle tot terreny ha atropellat la gent que passava pel pont de Westminster. Després de l'atropellament, el conductor s'ha estavellat davant el Parlament i, armat amb un ganivet, ha continuat el seu atac a dins, on ha matat un agent i ha estat abatut per la policia. Una vintena de persones han resultat ferides. Les autoritats britàniques ho qualifiquen d'atemptat terrorista. Tot ha començat poc després de les 3:30 de la tarda. Un home que conduïa un vehicle tot terreny ha atropellat massivament els vianants que en aquell moment passaven pel pont de Westminster. Aquestes són les escenes que s'han captat poc després de l'atac. El cotxe ha pujat a la vorera i anava de banda a banda atropellant tothom, explica un dels testimonis de la tragèdia. A continuació, l'home ha estavellat el cotxe molt a prop del Parlament, ha sortit del vehicle i ha ferit de mort amb un ganivet un agent de seguretat. El viceministre d'Exteriors ha intentat reanimar el policia assassinat sense èxit. L'atacant ha estat abatut a tirs per la policia. Els investigadors parlen d'atemptat terrorista. Hi ha una investigació en marxa que du a terme el Departament Antiterrorista de la Policia. Volen demanar a tothom que tingui imatges de l'incident que les faciliti a la policia. L'atac ha causat escenes de caos a la zona, una de les més turístiques de Londres, que tot d'una ha estat acordonada per les forces de seguretat. Després ha començat l'evacuació dels ferits als hospitals. Una dona ha hagut de ser rescatada del riu Tàmesis. Al carrer, molta commoció. Estic en xoc. He vist cossos i gent en terra. El cotxe feia ziga-zaga. Ha anat molt ràpid. Manco de 10 segons entre un atropellament i l'altre. I mentre el Palau de Westminster, on es troba el Parlament, ha estat tancat i custodiat per les forces de seguretat. Ningú no ha pogut sortir de l'edifici, si bé la primera ministra, Theresa May, ha estat evacuada poc després de l'incident. En un comunicat ha dit que tant ella com el govern tenen en els seus pensaments a les víctimes d'aquest atemptat horrorós. En aquest punt connectam amb Londres via telefònica. Allà es troba Servando García Fluxà, un enginyer mallorquí resident a Londres. Bon vespre, Servando. Com heu viscut l'atemptat? Hola, buenas noches. Pues la verdad es que yo me he enterado por el atentado porque me han empezado a llamar mis familiares para ver cómo estaba. Realmente en la oficina donde trabajo, que es al sur de Londres, no ha trascendido demasiado hasta que de hecho, los que somos de fuera hemos empezado a recibir llamadas de nuestros familiares para ver cómo estábamos. Entonces, de hecho, hemos sido nosotros los que hemos comentado la noticia y hemos empezado a investigar un poco. Y así nos hemos enterado. Ahora mismo está el ambiente bastante tranquilo y por la oficina tampoco se ha comentado, pero no algo como si hubiera sido algo especialmente grave. Eso. De lo que nos hemos enterado al principio que había sido de que habían apuñalado a un policía. Es lo que se ha conocido al principio, luego de lo que el coche ha impactado contra varias personas, lo ha venido un par de horas más tarde, o al menos lo que nos ha llegado a nosotros. Servando, nota vostra major seguretat i li sorprèn també que aquest atemptat s'hagi produït a una zona especialment segura. De hecho, no nos sorprende porque ya hace unos meses en las oficinas empezaron a mandar correos acerca de, digamos, una especie, no de entrenamiento, pero de una serie de indicaciones las que seguir en caso de ataque terrorista. Y eso es, digamos, que ya se ha promovido en todas o en la mayoría de las oficinas en las que, o de la gente de trabajo y en la mía en concreto. Es algo que se tiene muy en cuenta, que algo que puede suceder así. Servando, muchas gracias por atendernos. Una abrazada. Hasta luego.